com millorar l'assistència sanitària a les zones rurals. El nostre estudi, liderat per la UOC i en la que ha participat universitats com l'Autònoma de Barcelona o la Politècnica de València, consisteix bàsicament en apropar el servei d'assistència sanitària a domicili a aquelles zones rurals que es troben a més de 45 minuts en peu o en bicicleta d'un d'aquests serveis d'atenció primària. El que proposem és un algoritme d'optimització de rutes que permet tenir en compte tots aquests municipis que necessitarien l'assistència a domicili per atendre pacients i poder tenir una planificació de rutes òptima que permeti el menor número de vehicles amb el menor número de persones per poder atendre el major número de població. Especialment tenint en compte que aquestes zones són potencialment habitades per població més envellida, no? I que té dificultats per poder desplaçar-se en moltes ocasions als centres d'atenció primària. Jo crec que de cara al futur, sobretot en aquest context en el que estem parlant, no? De portar assistència sanitària a zones despoblades, serà molt important aplicar doncs, tot aquest aprenentatge que ja existeix a la literatura, en aquest cas de planificació de rutes, per poder aplicar doncs, part de la literatura no? A la pràctica, no? Portar-lo a camp.